Estic encantat de participar en avui en la festa de la confraria de pescadors de Peníscola i ho faig, a més, amb un doble compromís, el compromís amb el sector. Crec que en un moment de crisi com esta, allò que té valor per si mateixa, com són els nostres productes, és un moment en què hi ha que apostar de manera més contundent. L'altre segon compromís que jo vull mostrar ací, i és el compromís amb el turisme i amb Peníscola. Crec que el turisme gastronòmic que li aporta a la nostra mar és una de les grans valors, un dels grans valors, una de les grans apostes que Peníscola té que fer en el seu futur. I crec que també des de la Diputació volia avui públicament mostrar aquest compromís en Peníscola, com a gran avançadilla del turisme provincial, com a gran motor que té que catapultar a la província de Castelló a convertir-se en una província de referència en el sector turístic.